Bueno, el procés va ser que en Pep va ser un poc el promotor d'aquesta candidatura, que m'ha demanat jo si que amb ell, quan tingués 40 anys, a veure si me presentaria bé per Ajuntament B, i jo, com a normal, de bon tot li vaig dir que sí, arrel de tot això. Després vàrem quedar en Pep en Randa i després en David, i així vàrem fer la candidatura. Nosaltres ara hem de donar les gràcies a tota aquesta gentada que ens va donar suport i que després de les eleccions encara així tot ens venen a donar enhorabona i venen a donar-nos un recolzament. Hombre, les nostres propostes és que hi hagi una mica de civisme, és dir, una de les propostes nostres és que m'agradaria, així com ja l'any passat se va intentar, que en Joan Mas i l'Ajuntament B fossin els primers que entrassin a Ruta 10, que no hi hagués cristians dins Ruta 10, sempre amb un cert respecte, i això és a base de conscienciar la gent i de que la gent entengui les coses. He tingut la sort de fer de càrrec, de Joan Mas, i bueno, pues, està viu molt, te'n dones realment compte del dia 2, el que pot passar, el que estàs allà dins, això. Jo he estat a Ajuntament B ja, en Pep i jo ja hem estat a Ajuntament B. En David no. Quin any va ser Ajuntament B a vosaltres? Jo l'any 2005 i 2008. 2005 i 2008. Ja fa...